si vols parlem de l'àlbum i, bueno, sí, parlem de l'àlbum i perquè realment m'ha flipat i fem una miqueta un deep dive, si vols, perquè m'ha estat escoltant molt i irem una miqueta per ordre. La intro, per exemple, la veu, o sigui, la teníeu ideada, que és un gos amb un poema d'un amic vostre, no? Sí. El recita ell? Sí, el recita ell. El recita ell i a més hi ha un sitar tocat per en Vicente. Correcte. Que fa una melodia, a més, he vist del llibre vermell de Montserrat. Sí. Mola perquè hi ha com molts com easter eggs. Sí, és veritat. Això ens agrada. Sí. Això mola. I llavors, aquesta intro, per exemple, vosaltres ja teníeu pensat des del principi que volia fer una intro així amb sitar? Sí, o és algo que... Sí, això ho teníem pensat des del primer moment. De fet, la referència és d'un disco dels Brian Johnston Massacre, el Get It Back, no sé si el controles, que té una intro que es diu All Around You, que és una intro, saps? I ens molava aquesta idea, doncs, de preparar la situació per... La cançó de la referència t'explica una història que és un paio que arriba a una festa i li ofereixen drogues, li ofereixen beure i està com allà. Llavors és com, vale, ara comença el disco, saps? I ens molava aquesta idea i la volíem replicar una mica. Okay. Sí. I el concepte del gos, que també a l'acabar l'àlbum se sent un gos i està guai perquè et fa com pensar un altre cop en l'inici i llavors dius, ai, deixa'm tornar a escoltar, saps? Hi ha com algo que, o sigui, que engloba la idea aquesta del gos? O... Sí, bueno, això t'ho respondria millor l'Adri, que és el poeta, però jo crec que la idea del gos és una mica, doncs, aquesta animalitat, aquesta ànsia vital... vitalista, no? De ganes de viure i de reflexionar poc i de menjar-te el món una mica, no? La cassoleta que t'escalfa la sang és això. Sí. Llavors, després d'això també... Bueno, és que hi ha una cosa que mola molt de l'àlbum i que a mi m'agrada molt quan passa això en els discos és que les primeres cançons ja et preparen una miqueta el terreny del que vindrà. I jo crec que ho feu bastant bé amb les 3 primeres perquè després ve Dia Estrany, que ja directament comenceu una miqueta amb viatge psicodèlic, no? I que és una mica... És com la cançó, crec que podria ser més Grateful Dead, potser, o una mica així George Harrison, no? Sí, una barreja entre folk, rock, no? I llavors, i també hi ha un easter egg aquí d'un àlbum que no coneixia, que m'ha costat trobar-ho. El Relatively Clean Rivers? Relatively Clean... És un discasso, tio. Ja, i no està a Spotify, però... No, perquè es veu que el paio que té els drets no els vol... O sigui, hi ha hagut com 1000 ofertes de reedició del disco i el paio li diu que no li dona la gana i llavors, si te'n vas a Discogs, el disco val milers d'euros i no el vol reeditar. O sigui, a YouTube... Uau. És que el vaig trobar a YouTube, però està sencer... Bueno, no sé, igual l'haig de buscar més, però hi havia com una versió que no se sentia gaire bé. Sí, no, perquè aquesta és l'altra. Sí. Però el tema en sí, hi havia una versió que estava guai, el de... Easy Ride. Easy Ride, sí. I a part d'això, crec que la cançó fa com un set de ton, i llavors vosaltres parleu molt de viatges psicodèlics i tot això. Entenc que heu experimentat molt amb aquests temes, o què? Com a principiants, però sí, algo sí. Però per què? O sigui, a veure, vosaltres, quan aneu allà a Romanyà i tal, per exemple... A Romanyà no és a l'Espot, Realment l'Espot és a Fredes. Però, sí, anem d'excursió un cop l'any allà i passem un cap de setmana tranquils. Però toqueu, també, mentre... Sí. Què tal, això? Perquè jo això no ho he fet encara. Molt bé, tio. Està guai? Sí, està bé. Però feu bolets o LCD? Ho fem en format cartronet, sí. Format cartronet, sí. Vale. Sí, no he provat això. Jo he provat bolets un cop només. Suposo que és bastant semblant, Suposo que també depèn de la dosi, però jo crec que és bastant similar, sí. Sí, això nosaltres volem fer amb els del grup, però no s'ha donat encara. Però bueno, s'haurà de veure. I llavors, són experiències pròpies, no? Sí, 100%. Denominació d'origen. Vale. Llavors, després de Dia Estrany, ve... Cançó trista, diria, potser? Cançó trista, exacte, que també crec que està molt guai que sigui la primera perquè allà s'introdueix la veu de l'Ícar, també que al final és un grup que hi ha 2 cantants, i és la cançó on teniu com aquesta
bueno, que és una conversa, no? Una mica. I seria com molt Libertines o Palma Violets, no? De dos veus i es van passant la pilota una a l'altra. I a més té com no sé, té com l'altre enfoc que teniu dintre d'aquest àlbum, que és com una miqueta la sàtira, crítica social, una miqueta, no? Més desenfadat i més rock, no? I no sé si és així, però sempre bueno, és que no sé si també parla de Catalunya aquesta cançó, però al ser totes les altres cançons que són així més rockeres, amb crítica social, sempre feu com referències a ser català i tal, i llavors aquesta d'alguna manera jo també la interpreto així una mica. No era la idea, però poder té aquesta lectura també, sí. Que és com, ja estàs plorant, no sé què, saps? Sí, bueno, al final, o sigui, l'etiqueta de crítica social pel que fem, no sé si ens acaba de molar del tot, perquè o sigui, no hi ha una voluntat política expressa, saps? Yeah. Vull dir, nosaltres som joves, bueno, i cada cop menys, i som catalans. Llavors, a partir d'aquí, la nostra existència es basa en això. I per lo bo i per lo dolent, saps? I tampoc és que intentem reivindicar res. No esteu dient a ningú, això és el que has de pensar. Sí, bueno. És simplement, bueno, com agafeu no sé, és com una reflexió de la societat una miqueta, no? Sí, de les dèries que tenim, sí, sin más, sí. Sí, i bueno, aquesta cançó anava una mica, pues, si no recordo malament, anava sobre lo angoixós que és viure i en realitat pues, amb lo de la broma que tu has d'agafar. No? Jo crec que la idea del disc en general és aquesta. Vale. Sí. Després ve com és? A la mort de la meva mare. A la mort de la meva mare, però aquesta no va més al final? No n'hi ha alguna altra pel mig? No hi ha desorientació? No, desorientació és més al final. Val, pot ser. Sí, ve a mort de la meva mare. Tens raó. Sí. A la mort de la meva mare, que és una de les cançons preferides meves de l'àlbum, i crec que és on soneu més King Gizzard. Sí, la idea era sonar dur. Sonar dur, sí. Sí, la lletra és un poema de Verdaguer. Ah, hòstia, no sabia. Sí, de Jacint Verdaguer, perquè també crec que connectava bastant bé amb la resta de referències del disco i la seva figura ens mola bastant. I sí, és un tema que ens feia patir una mica, perquè creiem que desencaixava una mica amb la resta, saps? I en general la coherència de gènere del disco és una cosa que ens feia patir una mica. O sigui, nosaltres estem fregits per la postmodernitat i escoltem molta música molt diferent, saps? I al disco hi ha referències des de rock psicodèlic, però ja més tirant a progressiu, l'últim Pink Floyd anglès d'allà als 70, a bandes de xavalins californians del mitjans dels 60, a coses més dures com aquesta que no sabria ni on ubicar. Llavors és una cosa que ens feia patir una mica. I la referència d'aquest tema, hi ha una banda argentina que es diuen Winona Riders, que els controles. Bueno, a través de vosaltres. Pues, ells fan una barreja molt guapa i vam dir, hòstia, això mola molt, perquè és com barrejar el so psicodèlic dels 60, però amb una pàtina més dura dels anys 90 i més fosca, saps? Vale. I això ens va molar bastant la idea. I King Lizard també veu d'allà. Vull dir que... Sí. Vale. O sigui, creus que... Vale, ok. Sí. Tot i que King Lizard mengen a part, Vull dir, és un penya que... Bueno. Ja, bueno, sí, King Lizard, és que no, que fan 3 àlbums l'any i... Sí, exacte. Vas veure quan van tocar l'Apolo que es van rebentar totes les guitarres? Ah, no els vaig poder veure, no els he vist mai. No, em refereixo a... O sigui, no els vaig anar a veure, però vaig veure que estaven fent les proves de so... Bueno, abans de fer les proves, van pujar amb l'ascensor de l'Apolo, perquè hi ha com un ascensor molt punky allà a l'Apolo, que tu... Sí? O sigui, puges... És que ho sé perquè vaig muntar un bolo allà com bueno, correva Pennywise, vale? d'esclavo. I llavors hi ha com un puto ascensor que després puja fins a la terrassa i quedes com a l'exterior. Vale? I has de sortir de l'ascensor i per fora al terrat, llavors vas a l'escenari. Hòstia, saps? Molt bé. I en l'ascensor és com que sempre et diuen, rotllo, tu vigila, no ho fiqueu aquí, tal, no sé què. I deurien estar empanats i van partir totes les guitarres. I hi havia com un vídeo d'ells a la terrassa i a l'Apolo, a dalt de tot, amb totes les guitarres partides pel mig. Hòstia, quin mal, I era un diumenge, a més, me'n recordo, i ficaven, algú té guitarres? Uau, quina putada, tio. Que era com pel Primavera a la ciutat o alguna cosa. Bueno, no sé.
Llavors, després ve... Bueno, no sabia, tio, que era un puto poema, ja ves. I que, a més, mola molt, queda molt bé la lletra aquesta, perquè és com... És una lletra que et tira com imatges molt clares i després també hi ha com una part instrumental molt llarga, que això ho feu a Dia Estrany, que és la segona cançó bueno, ho feu a diversos llocs, però també com que ho feu, que a Dia Estrany hi hagi, que és com la primera, diguem, després de la intro, hi hagi una part instrumental tan llarga i que sigui una cançó de 6 minuts i mig és tota una declaració d'intencions quan comença l'àlbum, no? Perquè dius, vale, estigues tranqui, apalanca't. No hi ha radiofórmula, no? Això s'ha de disfrutar amb la calma. Llavors, després d'això ve Romançó de fi de Viuda, que és una cover dels Tres Tambors fent una versió de Bob Dylan a la catalana, no? I el que he vist és que era una cançó que s'ha versionat moltes vegades. Sí? No en tinc idea. Sí, de fet, l'he buscat ho he vist avui, l'he buscat a la Viquipèdia i sortia que hi havia fet versions Jordi Batiste... Bueno, Jordi Batiste és l'autor del... O sigui, forma part dels Tres Tambors. Vale, ell forma part dels Tres Tambors, vale. Sí. Que no el coneixia, tio, està guai. Sí, té coses molt guapes, tio, de rock progressiu també. Clar, és que a mi el que m'ha sorprès de vosaltres és que jo pensava que les vostres influències eren com 13 Floor Elevator i coses així. També, sí. Però beveu molt també de rock català psicodèlic. Sí, bueno... Que jo ho desconec completament. Sí. I clar, he com començat m'he estat escoltant tot de penya que no coneixia, però no sé, no els tenia gens en el radar. Sí, saps? Bueno, ens agradava i crec que va en la línia de totes les referències del disc. Jo crec que en aquest sentit vam trobar una coherència bastant xula. I és que... Vull dir, a Catalunya no te l'acabes mai, tio. O sigui, a Catalunya hi ha de tot, saps? I pots anar de l'ultralocal a l'universal així, saps? I aquí als 60s i als 70s es van fer fumadones gegants, tio, i estan guapíssims, saps? Ja. Però que són difícils de trobar, saps? Sí. Bueno, no tant. És que és estrany, perquè són coses que la gent més o menys coneix i estan com flotant a l'aire, però mai es reivindica. És que és el de sempre, el que deien Pau Riba de la Cultureta i del País Oficial i de la mare que els va parir tots, i és un tio. No sabeu el que teniu a casa, tio. I bueno, i la gent ho coneix, i cada cop ho coneixerà menys, perquè si no es reivindica es perd. Però, tio, aquí a Catalunya hi ha hagut de tot sempre, tio. Ja. No, sí. M'ha sorprès, però ha estat guai perquè és això, gràcies a vosaltres he estat escoltant tot de penya que no coneixia d'aquí, que feia coses guapes abans, i dius, joder, i aquesta penya, tio, on cony estava, saps? I perquè a tu d'on et ve totes aquestes influències d'escoltar rock psicodèlic i això, d'on et venen? Doncs mira, a mi de petit els Beatles em flipaven, tio. Jo recordo amb 8 anys d'agafar de la biblioteca del barri la pel·li del Yellow Submarine, que va de dibuixos, no sé si l'has vista. No l'he vist. És un pel·li de dibuixos amb cançons dels Beatles i està guapíssim. Llavors, els Beatles sempre han estat allà. I durant l'adolescència li vaig fotre molt al punk i al hardcore i una mica més tard al metal també. I entre pitos i flautes va arribar això, saps? Perquè dintre del grup tu series el que porta la vessant més rockera, diguem? No. Jo crec que està bastant repartit, Sí, està bastant repartit. Sí, perquè al final, vull dir, som abans que un grup de música som col·legues i la música sempre ha anat fluint d'una a l'altra de forma bastant compacta, saps? Jo crec que això també és una que mola de l'àlbum, que es nota que és com un grup d'amics i que us esteu passant bé i esteu fent coses que us molen. O sigui, m'imagino com, quan escolto el disc, m'imagino que després d'acabar-lo hauríeu estar com un mes sencer escoltant-lo en bucle vosaltres mateixos de plan, uah, tio, és la polla, som els putos amos. I crec que això o sigui, el fet de dir aquests tios estan fent alguna que els hi mola molt, es traspassa, saps, en l'àlbum, també, no sé. Que guai. I si et volia preguntar, o sigui, més o menys, tu què diries, per exemple, l'Ivet, l'Edu, què aporta cadascun quan a rotllo d'estils de música, quins gustos diries que tenen? Doncs mira, l'Edu és qui més ha mamat rock progressiu, li agrada Camel molt, i llavors té una manera de tocar bastant elegant, jo crec. I jo crec que la part més els canvis de ritme, les tallades de cop, les baixones i tornades a pujar, tot això crec que és bastant de l'Edu. A l'Aram li agrada molt el metal i l'Americà. A l'Aram li agrada molt de tot. L'Aram és un melòman i remena d'absolutament tot. A l'Ivet li mola molt el punk.
L'Iker sí que és... L'Iker va estar bastants anys visquent aquí a Barcelona i ell estava molt fotut a l'escena mod i 60s Revival d'aquí i totes les coses més beat i més garatgeres són seves. I després, doncs jo crec que estic una mica enmig del tot, no sé com dir-t'ho. Tots els ajuntes. No ho sé, no crec, però... El pegamento. Estic allà. No, ja diuen que és el pegamento. Sí, sí. I després, a l'hora de composar, doncs no sé, normalment sol venir algú amb una idea vaga de riff o de lletres. Les lletres les sol portar bastant l'Iker, que és molt bon lletrista. I els temes els solem fer bastant entre tots, Poques vegades ha arribat algú amb un tema ja fet i falta arranjar-lo. Poques vegades. O sigui, us fiqueu a tocar junts i feu jams i aneu veient com van surt. sortint coses. I tots aquests canvis instrumentals que feu també és com és de jam, d'estar allà i anem cap aquí. Sí. Ja ves. I llavors després teníeu tots els temes i llavors vau portar al Vicente i us deia, mira, per aquí sí, per aquí no. Sí. Vale.